Rèplica. Sí, gràcies, president. Conseller, vostè fa una valoració positiva. Jo no la puc fer. No la puc fer perquè encara hi ha milers de persones en aquest moment que no poden veure ni la televisió digital ni la televisió analògica. I ja no li parlo d'aquells casos de cobertura que superen el 98%, ni d'aquells casos excepcionals. Li parlo de molts casos en els que hi ha una part de la població que la veu i una altra que no. I li parlo també de voluntat política. Miri, fa poc la diputada Montserrat Ribera va presentar una proposta de resolució que vostès van rebutjar, demanant que en el Berguedà, aquells pobles de la comarca del Berguedà que no rebien cobertura tinguessin una resposta. Per tant, conseller, moltes paraules però els fets són els que són, no? Abans jo, conseller, li preguntava d'una manera molt directa si vostès eren conscients que hi havia zones amb problemes de receptivitat abans de l'apagada analògica. Li preguntava si hi havia un estudi previ, conscient que, a més, hi ha un acord amb la Federació d'Empresaris i d'Instal·ladors de Telecomunicacions que els facilitava una sèrie de dades, ja que ells són els que estan en contacte més directe amb el ciutadà i coneixen el grau d'adaptació de les llars per una banda i per altra també els problemes de cobertura en el territori. Per cert, aquests agents de la TDT tenien que portar-los els informes presencialment. Parlem de digitalització i ni siquiera podien fer-ho online. Vostè, que és el conseller de la simplificació administrativa i de la modernització de l'administració, potser que ho posi en pràctica a casa seva. Però bé, conseller, jo com li deia, vostè sap que molts ajuntaments ja han detectat i n'han parlat amb vostès aquestes zones fosques i les han localitzat, les han comunicat a la Generalitat. Com pot ser que després de mesos d'haver comunicat que hi ha aquestes zones no estigui resolt? Com vostès poden arribar a dir que fins que no hi ha l'apagada analògica no sortiran els problemes? Fixi's, això va dir ahir el secretari general del seu departament de Telecomunicacions. Ho diu un dia abans que comenci l'apagada analògica més gran que es produirà a Catalunya, que afectarà més de 4 milions de persones. Clar, la gent deu estar esparverada pensant, aviam si ho acabaré veient o no ho acabaré veient. Vol dir que mentre no s'ha simultanejat la digitalització amb el senyal analògic no es veien aquests problemes o és que no els han pogut resoldre? Perquè vostès, com deia, fa anys que saben que la data de l'apagada analògica a l'estat espanyol serà el 3 d'abril, i no han fet els deures o no han posat les solucions. Estem encara en una situació de bastanta improvisació, estem en una situació de desconcert, de precarietat i de manca de previsió. I vostès, conseller, vostè ho sap, són un govern marcat pel concepte de la imprevisió i també de l'excepcionalitat. Tot allò que el supera, totes aquelles situacions que el supera, que ja són masses darrerament, totes són excepcionals. Ahir el seu secretari general també deia que estaven preparats tècnicament perquè el senyal arribés al 100% de la població. I si estem preparats, com és que encara hi ha persones que no la veuen? Digui'ls que els diguin això a la gent de les Garrigues, a Castelldans, que es queixen perquè no veuen la televisió, o als de l'Empordà, que quan la veuen i els hi veuen a tramuntana la deixen de veure, a la gent de les Terres de l'Ebre, si no vaig equivocada, hi ha inclús algun ajuntament que vol portar al jutjat el fet que hagi deixat de veure tota mena de televisió. Parli-li al Berguedà. Conseller, com li deia, la seva gestió i la del govern que porta, pel que fa a l'apagada, té masses zones fosques. Li demanem no únicament paraules, li demanem respostes, li demanem compromisos, li demanem que tallin aquesta manca de previsió que han fet amb l'apagada analògica i que potser, volent ser els primers, acabarem sent els últims. Gràcies.